Ens fem ressò més d'una dada negativa. La primera mort en carretera a Mallorca de 2010. La víctima, de només 20 anys, es va accidentar a nit a la carretera Felanitx-Porreres. Fou exactament en aquest tram de la via, en el quilòmetre 8. A l'accident només hi estava implicada la víctima, el conductor del vehicle. Les causes encara són desconegudes, però presumiblement va ser una mescla de velocitat, asfalt gelat i un tram complicat. No és la primera vegada que un vehicle surt de la calçada en aquesta zona. Fa mesos, un altre accident provocà un ferit greu aquí mateix.